Jo vull un telescopi. Bé, sabeu quines són les estrelles de la princesa i el príncep de la llegenda del riu d'estrelles? Escolti, ja ho sé, mestre. Tu saps, Kamomaki? A veure, ens ho expliques? La princesa és l'estrella Vega i és de la constel·lació de Lira i el príncep és el Tahir de l'Àguila. És magnífic, Kamomaki, tu saps molt bé, et posaré un excel·lent. Molt bé, ets meravellós, ho sabies? I ara, sabeu quin és el nom d'aquesta estrella d'aquí? Jo! Qui? Ah, Kenichi, digues. Bé, sí, es diu Bertan. Escolta, ets un pou de ciència, m'he endut una agradable sorpresa. Bé, no n'hi ha per tant, Yumeko. Era molt fàcil. En Kenichi també ho sabia de sobres. Oi que sí, Kenichi? Aquesta nit sortiré per poder veure les estrelles dels prínceps. Aquí és impossible veure-les. L'única manera seria amb un bon telescopi. Oh, vaja. Amb la paga que ens donen mai no podrem comprar un telescopi. Va, noi, fes girar el bombo sense por. Premi de consolació. És un sorteig! Kenichi, m'alegro de veure't aquí. Què hi fas aquí? Mira, la mare ens ha regalat aquests bitllets per al sorteig. Aquest bitllet és per tu, Kenichi. Sí, és teu. Per cert, quin és el premi? El segon premi és un telescopi. Que bé, segur que em toca el segon premi. Molt bé, Kenichi, si et toca el telescopi em deixaràs mirar-hi? Esclar que sí, Yumeko, espereu-vos aquí. No et pensis que és tan fàcil que et toqui, Kenichi. Si et portes bé en aquesta vida, tens la recompensa que et mereixes. Qui és el següent? Va, vinga. Toca a mi. Fa temps que vull uns patins de rodes. A veure quina és la meva sort. Que surti la bola blava. Bé, premi de consolació. Gràcies. El següent sóc jo, vull les tallarines. Que surti la bola verda. Bé, premi de consolació. Ostres, quina mala sort. El següent a provar sort sóc jo. He de tenir molta sort perquè vull regalar el viatge a Hokkaido als pares d'en Kenichi. Ells són molt bona gent. Truc per treure la daurada. Ni. Apa, un altre premi de consolació. Us t'ha vist que els trucs ninja no influeixen per res en la sort, llàstima. Iupi! Ara em toca a mi, Yumeko. Molta sort, Kenichi. Sisplau, vull el telescopi que surti la bola platejada. És impossible. Ostres, no surt cap bola? Sembla que la bola no vol sortir. No em facis, això! No t'enfadis, Kenichi. És la recompensa que et mereixes. Tu mateix ho has dit. Yumeko, anem? Adéu. Quina llàstima, hem tingut mala sort. Tots hem tret un premi de consolació. Dimoni d'en Kamomaki. Oh, no, a la finestra! Truc ninja per desviar el pot. Gràcies a Tori, ets increïble. Escolta, Kenichi, no val la pena empipar-se tant. I al cap d'una estona Jo volia les tallarines. Mira, Kenichi, si vols veure les estrelles et deixo el meu telescopi ninja. És un tresor molt preat pels ninjas. Què? De debò? Yumeko, amb aquest telescopi podrem veure plegats totes les estrelles de la Via Làctia. Yumeko, amb aquest telescopi pots veure la nebulosa d'Andròmeda. Quina meravella! Aniré a veure les estrelles amb en Kamomaki. Oblida-ho, Tori. Ja veuràs com aviat em tocarà un telescopi de veritat i podré veure totes les estrelles. Kenichi, mira qui hi ha aquí. Són en Kamomaki i la Yumeko. I deixes mirar a mi, també? De què deuen parlar? Tranquil, faré servir el truc ninja de llegir els llavis. No pateixis, jo t'aconseguiré el telescopi del sorteig. De debò? Yumeko, confia en mi. I què puc fer jo ara? Estic perdut. És impossible manipular el bombo del sorteig, per molt ninja que sigui en Kamomaki. Em sembla que en Kamomaki vol fer trampa en el sorteig. Trompa! Es diu trampa, Shishimaru. I segur que intentarà fer-hi trampa. Ho hem d'impedir com sigui. A on aneu? És l'hora de berenar? Tenim una feina important, això. Jo me n'enduré una. Digue'm, Tori, ha passat alguna cosa? Han anat a un sorteig. Un sorteig, has dit? Senyor, sisplau. 2 vegades. Ho vols tornar a provar un altre cop? Em sap greu, però el premi aquesta vegada em tocarà a mi. Ja ho veuràs. Tant me fa, només hem vingut a mirar. Estàs preparat? Sí, amo. Mireu, un ovni! Un ovni? Ara canviaré la bola. Posaré la meva aquí. Un ovni? Sabia que l'ajudaria. Kamomaki, a on és? Jo no veig pas cap ovni. No, jo diria que n'he vist passar un. Truc per canviar boles. Com? És el
mereixes pel teu comportament, Kamumaki. Què has fet? Jo li havia posat. I ara què et passa, Kamumaki? Res, puc tornar-hi a jugar i segur que guanyo. Confia en mi. Aquesta vegada no em fallis. Confia en mi, amo. Mireu allà, és en Doraemon. Doraemon? Aquesta vegada no puc fallar. Ah, escolta, allò d'allà és un globus. Vaja, ja m'ho havia semblat. Truc per canviar boles. Ostres, l'he fallada. Visca! Ha sortit la bola platejada! Hem aconseguit el segon premi! La bola de plata? El segon premi ha sortit aquest matí. No em queda cap altre telescopi. M'havia oblidat de posar-hi aquest cartell. Aquest només el tinc de mostra. Ostres, ara sí que estic marejada. Caniche, què et passa? Et trobes bé? Sabeu, nois? A la fi, com passa sempre, tothom té la recompensa que es mereix. Nyi, nyi.